Hem dividit els mestres en dos grups. Un grup que ha treballat els, els mestres d'educació infantil i cicle inicial i un altre grup en què hi havia els mestres de cicle mitjà, cicle superior i alguns de secundària. Eh, amb aquests dos blocs hem treballat activitats més concretes per la seva etapa, però també moltíssimes activitats per ells, per centrar-se en ells mateixos. Les sessions s'han estructurat en funció de les competències, del model de competències del grup, i hem fet una sessió específica de consciència emocional, una altra de regulació emocional, una altra d'autonomia emocional i la darrera que fem avui de competències socials. Les habilitats de vida i per al benestar les treballem al llarg de totes les competències i després les anirem continuant amb el seguiment que farem. A partir d'ara, la tercera fase consisteix en que cada escola implementi un programa d'educació emocional en el seu centre. Així que farem un seguiment que durant cinc sessions més, repartides entre el mes de gener, abril i juny, podrem anar seguint a cada escola concretament quines propostes tenen per desenvolupar-ho amb els seus alumnes. Es tracta de que per equips de treball puguin començar a dissenyar què treballaran, com ho treballaran, qui serà el responsable de fer-ho, i a partir d'aquí anirem pautant i donant eines i recursos perquè puguin desenvolupar-ho al centre. Treballar l'educació emocional a les aules és molt important per prevenir la violència, per millorar les relacions entre els alumnes, amb el professorat i inclús amb les famílies, i per establir un millor clima de treball i de motivació per l'aprenentatge.